Molt bona tarda a tothom. Salutacions a la tertúlia del Show dels Esports. Estem a dijous, penúltim dia de la setmana radiofònica, perquè el cap de setmana seguim amb activitat, tenim partits, tenim retransmissions, i serà una jornada doncs, que serà completa el diumenge, perquè tots els partits dels primers equips del nostre municipi es disputaran diumenge. Així que el dissabte de descans i encara una jornada doncs, que esperem que sigui molt positiva per tots, perquè tenim doncs, partits importants, partits vitals per als primers equips, sobretot per al Club Patí Tordera i per al Club Futbol Tordera, que tenen grans enfrontaments aquest diumenge. Us repassarem tot amb els nostres tertulians, que ja estan a punt. Avui ens falta un, ja veieu, una cadira buida, perquè en Joan Martín doncs, no ha pogut arribar. Tot i això, anem a saludar els que sí que tenim per aquí. En Tomàs Vega, què tal? Hola, bona tarda. Hola, molt bona tarda, com estem? Bé, molt contents, no?, d'afrontar un nou cap de setmana sí. I que és molt important per tots. Sí. Un diumenge complet. Complet. Et faltaran mans, mòbils, de tot. Sí, perquè dissabte, com que veig que no hi ha res, aniré això l'altre dia, el bullying aquest, com es diu això? El twirling. Això, aniré a veure aviat què tal, això. Molt bé, doncs mira, un altre esport. Em va vindre bé dir que dissabte a la tarda que faig. I dic, mira, vaig a escoltar l'entrevista. Doncs espera, que em sembla que del camp de futbol truquen en Plàcides. En Plàcides, ja t'estan reclamant. Bona tarda. Bona tarda. Digues, Tomàs. Vaig escoltar la presidenta i dic, aniré a veure aviam com va allò. A veure, no? Un nou esport. Estic al·lucinat de la quantitat d'esports que hi ha a Tordera que jo no sabia. T'ha fet tots, menys el rugby, no? Em sembla que va... Handball tampoc hi ha, no? No, aquest tampoc. Que havia hagut. Aquí a Tordera havia hagut handball. Sí? Sí. Sí, doncs sí. No ho sé. Segur. No ho sé. Vingut aquí al pista del pavelló. Sí, segur. Per això t'ho dic que... Sí, no, al final ja veieu que tenim feina tots els dies. I tenis també tenen overbooking. Fa molts anys. Tots, al final tots tenen overbooking perquè les entitats van creixent, no? Els jugadors i jugadores van creixent i el poble queda petit perquè les instal·lacions al final doncs, són les que són. Sí, falten instal·lacions per tot arreu d'aquí 4 dies. Sí. Però saps que hi ha un problema? Digues. Que nosaltres també quedem petits. Sí? No. Ens anem fent una mica petits. Quedem més grans. No? D'anys? Has vist? Ja m'estan emprenyant. Ja ho veig? Qui t'està trucant? Jo què sé. No ho saps, no? Jo sí que ho sé. No és en Joan Martín? No. En Joan Martín, ara que parleu d'ell, doncs ja veieu que avui no el tenim amb nosaltres. La setmana passada ja ens va dir que arribaria just o no arribaria. Està volant, està tornant de Nàpols amb aquesta expedició tordarenca de la penya barcelonista que ha estat aquests dies per Nàpols. I en Joan, tot i que no el tenim aquí, sí que a través del YouTube ara mateix l'estem veient perquè la gent vegi doncs, que va gaudir del partit d'ahir. Vosaltres ja l'heu vist abans de començar. Així que, Plàcides, vigila perquè t'està tocant la bufanda d'en Joan. Ah, sí. A la cara, eh? T'has d'ajupir una miqueta. Si el critiquem no ens dirà res, no? Vaig ajupir cap un. Ajupa't una miqueta, que si no, en Joan... Ara sí que us tenim els tres. És que no veus, no veus el que hi ha aquí al teu costat. Que el no tenim aquí al costat, no, home. No veus? Ara, hola, Joan, com estàs? Sí. Ara li estàs tocant el cul i sí, aquestes coses. Doncs això, en Joan, que ahir va estar en aquest estadi Diego Armando Maradona, també amb els de la penya, i al final un partit d'empat a un, que era el Nàpols, i que si arriba a ser un altre equip, no sé com s'hagués sortit, eh? El vau veure, el partit? Sí. Sí, molt malament. Jo no. Tu no, tu ja m'imagino que no, eh? Estàs molt a prop de la bandera. Ara no et veiem la cara, així que anem ja a veure-us els dos. Així, ara sí que ja us veuen. I et veuen a tu, Plàcides. Qui et veu? Tothom et veu i que no estàs content amb el Barça. Bueno, ja fa temps que ho estic dient. Sí. Perquè no va veure-ho, hi ha un partit del Barça. Jo no vaig pas veure-ho, però en tant poso la ràdio i els comentaris. No és que... Ara imagina't tu, aquests del Nàpols si no tenen res. Sí, ja veus el que tenen, però és que el Barça encara té menys. El Barça, no vull discutir que ponia la primera part fent una bona primera part,
perquè la segona part no se'n comptava cap. Mm. Jo no sé si, no, si hi ha físic o no hi ha físic a Can Barça, quines talles tenen o el que sigui, però la segona part no crec que es guanti. Sort que era que és el Nàpols, però t'enganxa el Bayern, que no guanyen cap partit, i te'n foto 4 o 5. Vull dir, és que no ho sé. No sé on hem d'anar amb aquest equip i amb aquest senyor. No? És que no ho sé. Jo el que voldria és que m'ho diguessin. I és que, a més d'això, tenim un altre problema. Que l'any que ve, amb això que diuen aquesta... Com se'n diu això de la lliga que se'n van a fer per aquí baix, que, segons la puntuació que tingui el Barça? Mm. Ho has sentit a dir, això? Sí. Que ara estem amb l'Atlètic de Madrid, que es portava 5 o 6 punts. Si haguéssim guanyat, haguéssim reduït un punt, ara hem d'esperar que l'Atlètic de Madrid el fotin a fora. Allò. Si no, el Barça també es queda fora. Home, és que veia com una espècie de Superliga, que no sé quants equips hi van, però, esclar, se puntua sobre els 4 o 5 anys enrere. Però, esclar, si vols dir els 4 o 5 anys enrere, el Barça no ha passat de la lliguilla. I quan ha passat de la lliguilla, doncs no puntua. I això és la UEFA, eh? És que feia 3 anys que no estàvem... Exactament. On vam estar ahir, en aquest partit, que per ser el Barça, la veritat és que és un desastre. Vull dir, és que hi ha coses que no ho entenc. Jo no sé el que pensa fer aquesta junta, no sé el que pensa, no sé el que rumien, però s'estan dormint completament. S'estan dormint completament. I més, vull dir... És que no ho entenc. Que el Barça jugui bé la primera part, que mira... Que pressionin, ni que sigui, però sempre arriben tard a la pressió perquè els altres arriben primer. Però la segona part, jo perquè ho estava, perquè no ho miraré per la tele, però és que ho tinc que escoltar la ràdio perquè per saber què fan i el que deixen de fer. Però és que la segona part... I no s'aprofita. O sigui, aquesta mitja horeta que deia en Tomàs que va ser bona, no? Sí. Que el Barça va sortir molt bé, al final. Sí, doncs sí. Va sortir molt bé, va sortir amb ganes, tancant al darrere el Nàpols, però no s'aprofita. I van robar moltes pilotes en camp d'ells, però... Per això. Llavors els canvis arriben tard, no es fan com els tenen que fer. Vull dir, com aquests del Barça n'hi havia 3 o 4 allà que no es aguantaven perquè ja no... Allò, cony... Fes canvis, treu gent fresca d'allò, però és que no sé, és que no ho entenc. Ja no hi entenc res. Penso que els del Barça ho esteu passant malament. Però ho esteu passant malament perquè us en recordeu del futbol de Guardiola, que els que no som del Barça reconeixíem que era una passada com jugaven aquells. I ara això, dius... No sé, jo crec que deuen tindre els culers una depressió que no vegis. Però ja vist, no? Uns anys, ja, de l'era Guardiola, o sigui, però, que han passat també moltes coses. Però la gent se'n recorda, eh? I més, sí, no, futbol, imagino que sí. D'aquell futbol... Sobretot la gent jove, que ha crescut amb això, no?, amb aquest Barça. El futbol d'aquella època d'en Guardiola, de Messi i tot això, ja s'ha acabat. Ara el futbol és físic, dues passades i davant de porta. Ho fan tots els equips, això. Sí. Vas veure l'altre dia mateix el Bilbao Girona? Vas veure tres passes, tant el Girona com el Bilbao, pam, a davant de porta. Però és que el Barça... Ahir un joc molt lent. A mi em va faltar això, que anéssim més ràpid. Tota l'estona en Ter Stegen no agafava la pilota, sí, aturava el joc... Pels enrere, i esperava, i no sé què... I el Nàpols va tenir una acció i un gol. I te la va fotre dintre. Sí. Ja dic, els que érem imparcials, perquè a mi tant m'era un com a l'altre, va ser molt avorrit. Jo em vaig avorrir com una ostra. Mira, de tant en tant posava l'Arsenal, l'Oporto i l'Arsenal, que aquell almenys es movia la pilota una mica més de pressa. A l'últim segon, l'Oporto, al final va... El 94. Sí, a l'últim segon va guanyar aquest partit contra l'Arsenal. En Joan, esperem que ahir doncs, gaudís també d'aquest partit, encara que fos amb empat a un. Jo vaig veure les imatges que van fer, no sé si amb avió o des de dalt, que es veia l'Adriàtico i es veia el camp i tot, i es veia molt maco. Tota aquella zona es veia molt maco. Sí, 1.300 persones van anar del Barça, o sigui que hi havia molt bon ambient durant tot el dia. I molts nens, també. Sí, a més, l'ordre del que sigui, doncs, és una experiència. Pots dir que has anat a veure un partit de la Champions, tu has passat bé, i t'ha anat bé, no has pres mal, no és allò que sigui. És una experiència, és maco. És una experiència per explicar. És un desplaçament, o sigui, que fas amb gent d'aquí a Tordera, o sigui, que molt bé. El que passa és que els del Madrid no anem a deixar un partit normalet. Nosaltres anem a la final de la Champions. Ja directament, ja compreu el bitllet d'avió directament a la final. Ja ho tenim. Sí, tu també el tens? Ja ho tenen comprat. Home, perquè saben que arribaran sí o sí. Facin el que facin.
Facin el que facin, arribaran segur. Segur. Ho tiraré tot fet, aquest. Ja s'ha vist, no? Sí. No, ja està. Ja ho hem vist, ja ho hem vist. Mira, el fase de grups, bueno, fins ara ho hem guanyat tot. 4, 6, 7 partits, tot guanyats. Tot guanyats. I ara passarà... I el Barça, no li guanya ni aquí, com eren aquells de perllà, Bèlgica, Holanda, perllà, aquells, com eren, deien aquells? Aquells de perllà, o Brujas. Que també són molt dolents. L'Amber, aquell. Ah, sí, l'Amber. Sí. Sí, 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 perquè ens va... I aquests ho guanyen. Bueno, però és que... Ah, no, el Shakhtar, tu deies. No? No, a l'últim partit... El Shakhtar i l'Amber, l'Amber que és sí, belga. Sí, a l'últim partit de la fase de grups del Barça, qui era? De per allà a Bèlgica, per allà, no? L'Amber. Sí, crec que sí. Aquest any venen tots de vacances aquí amb aquells 2 milions o 3 milions d'euros que van guanyar. Però ens va guanyar el Shakhtar, també. Sí, sí, també. També. Van perdre 6 milions d'euros. Per això, també. Sí, sí. Doncs, en Joan... Ara, no t'ho perdis, que aquí vam perdre amb el Xèrif. Ah, sí, això també. Va, però ho vam recuperar després. Això també. Això sí, vos ho recupereu tot. En Joan la setmana que ve ja ens explicarà a veure com va anar, com va anar aquesta experiència i també com van entrar les bengales, perquè sé que hi havia un control policial exhaustiu allà a l'estadi i van veure que justament on estaven els del Barça tenien les bengales. O sigui, però no. Pensa una cosa. No sé si va ser algú de Tordera, però... És igual, però pensa una cosa. Segur que els vam rebre més bé allà que no pas que tinguessis anat a aquella olla que hi ha allà a Madrid. Segur, segur. Al final, amb el Nàpols tenim aquesta història conjunta, no? Amb Maradona, amb tota aquesta... Camp Diego Armando, Maradona, no? Sí, Diego Armando Maradona. I va sortir també per la... Vam fer com una petita entrevista i va sortir l'Edu Bassas i en Joan per la tele d'Argentina, per TN Esports o alguna cosa així. Ah, sí. Sempre tenen sort, aquests. Sempre surten per la tele. Sempre surten, eh? Els dos, eh? A sobre els dos. Jo vaig anar a una final amb ells i amb ells van sortir, els veia tots per la tele quan sortien i a mi no em van enfocar. No, jo vaig estar veient això que fan TV3, tot costa, sí, abans del partit i es veia gent allà del Barça amb les camisetes, les banderes i això, anaven cap al camp, però jo no vaig... Dels que jo coneixia no vaig veure ningú. Bueno, esperem que remuntin. Sí, esperem que remuntin i que aquí a casa doncs, es pugui rematar una mica. Acabem de veure un altre cop en Joan i ja tanquem el bloc del Barça, Tomàs. Per mi és favorit. El que passa que a un partit pot passar qualsevol cosa, eh? Sí, és una final. Al final és una final i tenen unes setmanes per reconstruir-se un altre cop amb el nou entrenador. És favorit, però un partit han passat més coses. Si no, que li pregunten al Barça allà, a Sevilla amb l'Estau aquell. Però és que no ho sé. Ajupa't una mica, així et veuen. A mi, t'ho juro, m'ha estat greu parlar perquè em foto pesat i tot. Però és que tens aquell entrenador que diu no, això ho estem entrenant, això ho estem entrenant, això ho estem mirant, però llavors cada partit pequen de lo mateix. No sé què entrenen. Per què no ho entrenen bé? Quan no juguen a les bitlles, no sé què entrenen. No ho sé. És... No traurem l'aigua clara. Paciència. En aquesta vida tot dura... No hi ha res que duri 100 anys. No, 100 anys no. Paciència. És que la bandera del Barça t'està tapant. T'ho juro que m'ha... T'està tapant la cara, millor. T'ho juro que m'ha temargat aquest. Que fas nos d'anar a jugar. Tira cap aquí. Vigila'm en Joan, que t'està tapant. Que t'ha... Mare que et dona. Fes així amb l'enfanda. Va, que tanquem això, el bloc d'en Barça. Desitgem que tots els tordarencs doncs, arribin bé, perquè alguns es queden a Nàpols uns dies més i que tornin bé en aquest vol de tornada. Aneu els dos amb les equipacions del Club Futbol Tordera, eh? Mm-hmm. Us heu posat d'acord? No, havíem parlat. Heu coincidit. Ella es vesteix a casa seu i jo vesteixo a casa. Però és el que deia l'altre dia en Joan del Barça i jo del Tordera. Ara que estem a baix de tot de la cua, ara hi hem de ser més que mai. Molt bé. És així, és això. I més després de l'altre dia, que novament, amb aquesta polèmica arbitral, que esperem que s'acabi algun dia, no?, i que faci justícia al marcador, perquè el marcador de l'altre dia és injust... S'havia d'haver guanyat, però l'àrbitre va allargar el partit fins al minut 100. No sé si vosaltres vau entendre aquesta decisió, però el Calonge va acabar empatant. No, és que si no hagués fet aquell gol al Calonge encara hi seríem. Estava clar, perquè jo estava a 2 metres i pico de l'agressió que van fer en l'Adrià Barceló. I l'àrbitre ho va veure, perquè jo estava allà. Jo vaig veure que l'àrbitre ho veia. I ell no va voler saber res. Inclús l'Inés me'l va cridar, que el Ridesma no sé el que li va dir, però... Segur que no el va cridar per dir-li una groga per cada un. No, li diria, ha hagut una agressió. El que passa que aquell no va voler posar
en el del Calonge. Està més clar l'aigua, per això dic que això no es pot lluitar. Mm. Imagina't tu que és del Calonge, que quan van fer el gol, l'empat, llavors eren els primers que deien àrbit, el temps, o sigui, venir aquí tornaré, jugant contra l'últim, amb un empat ja els hi servia. Ara imagina't tu. És que aquest resultat hauria estat molt bé, un empat amb el Calonge, si haguessis fet una lliga més o menys normal, i estàs per allà mig, gonyes, empat, experts, però portem sense guanyar des d'octubre, vas dir, no? Sí, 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 des de l'octubre, i és que ja es veia venir, no?, la victòria, la primera victòria que hagués sigut doncs, molt, molt important per aquest cap de setmana, perquè al final el diumenge jugues contra l'Empúria Brava, que també està enfonsat a la classificació, i si sumes aquests dos partits, és que... ja estaries allà sortint d'aquesta zona. Jo he estat fent números i queden 15 jornades, necessitem 10 victòries. 10 victòries necessitem, i jo veig molt complicat. Guanyar 10 partits, de 15 o 14, és molt complicat. S'han de motivar, aquesta canalla. És molt complicat. I mira que aquesta setmana, almenys físicament, ha sigut un canvi bestial. Tot aquest forat que veies en defensa, els defenses són iguals, però clar, els donava temps a tapar el forat, perquè físicament estava més bé, no? Com passava que veies un forat per allà, bestial, no? Aquest dia, jo físicament, l'equip, però molt bé, molt bé. Collons, el dimarts com estaven entrenant, sentia que deien aquella canalla, entrenant d'aquesta manera no sé pas si arribarem diumenge. Perquè anaven a tope. Vull dir que... Us estic ajustant una mica ara. Els que entenen d'això diuen que se juga com s'entrena. Si entrenes fort, jugues fort i ja està. Però ara, Plàcides, tu deies que els hi falta motivació. No els veus motivats? Jo sí que els veig motivats. Llavors? Jo també intento motivar-los una mica. L'altre dia els hi vaig dir que si guanyaven els hi pagaria un sopar. I m'ho sé pega molt de greu, eh? I s'allarga aquest cap de setmana, també? S'allarga, no? Els hi donat una setmana més de crèdit, perquè com que el crèdit no pujarà gaire. I els dic, si diumenge que guanyeu, ja que no es motiva ningú, els vull motivar jo. Els motives tu, molt bé. I jo, si el diumenge haguessin guanyat, que va venir un minut... No saps pas tu l'alegria que jo hagués fet pagant-se el sopar si bé són 25 o 30, el que sigui. No va vindre un minut, no ho sabem. Perquè si no haguéssim marcat, no sabem si hagués durat més allò. Bueno, per dir alguna cosa. I el dimarts els hi vaig dir a la canalla, i inclús t'hi vaig dir a l'entrenador i tot, i mira, dic que dura 8 dies més el crèdit. Bueno, està bé, però això és el club. I que no se salvin. Això és el club el que hauria de... Perquè si se salven, la muntarem. La farem grossa, eh? Jo ho he dit. No diré. Si el Tordera... No sabem què, però la farem grossa perquè serà un moment històric també revertir això. Jo he fet una aposta i ho dic públicament. Si el Tordera salva, me poso els cabells rossos. Rossos? Sí, rubi o pollo aquest que diuen... Però ja el tens rossos ara. No, rubi o pollo. Un altre color. Saps el que va dir rubi o pollo? No. No, però un altre color, que es vegi més, no? Però jo... Ros. De color rosa. Com en Griezmann, no has vist en Griezmann? En Griezmann l'ha portat també de tots els colors, el cabell. Bueno, ho deixo triar el color i tot, mira. Oh, ens deixa triar el color, Plàcides? Pues ja buscarem un color guapo. Queda gravat, Tomàs? Valdrà la pena, eh? Sí, per això. Valdrà la pena. I n'hi has de fer la rua amb el cap així, eh? Home, i tant. No, és que això fins que se'n vagi sol i que encara no es podem rentar el cap perquè no hi ha aigua, encara no anirà més. Vine a camp de futbol que ja en plenem allà amb una gallada que encara la canalla podem veure aigua. Ah, tu, aquesta setmana van a Empúries? Han de vindre sense dutxar-se? Hòstia santa. No, en partits oficials sí que es poden dutxar. Segons aquells passos, no. A Calaguilló, com van anar a jugar, es podien dutxar. No? Però si no es poden dutxar d'Empúries aquí, el cotxe l'hauran de desinfectar. Molts d'aquells que venen de fora, i els dic, i no el primer equip, vull dir, juvenils, aquí es podem dutxar, vale, és que ja hi ha tal puesto, ja no els deixen dutxar. Ho ha dit en Joan Martín, em penso la setmana passada també, que hi ha puestos que sí i puestos que no. Girona em sembla que han tancat l'aixeta, però radical, eh? No sé si era el punt d'ahir abans des d'ahir, per la Forgella, em sembla que era, un d'allò. Dutxes tancades. Sí, depèn del poble. Però ara podem dir que es poden dutxar, però potser demà l'Ajuntament truca i dir ara ni els diumenges.
M'entens? Sí, sí, perquè la cosa no... Sí, sí. Una altra fase i ja està, s'ha acabat. Demà ha de ploure, o sigui, veurem. Sí, home, veure... que caurà un petit cop. Quatre gotes. Demà i dissabte també. Però... Ara, jo t'ho dic, torno a repetir el que vaig dir l'altre dia. Si fos per mi, no es dutxaria ni Déu. Ja. No, perquè al final a casa es dutxen, igualment. És el, no. És el debat que sempre tenim. Si tu vas a fora i diuen no hi ha dutxes, allò, pues, si aquí tornen i no hi ha dutxes, pues, els de fora que s'espavilin. Jo li he dit a la meva dona que agafarem una palangana, igual que feien abans, amb dos dits, feu així. I a més a més... Xuala, i a Qualia, quan vingui el rebut, m'haurà de tornar calés. I a més a més... Els deixes, això mai. Tu, nena, a més a més, els deixes dutxar i encara em volen escalfar. Què va passar? A veure, explica'ns què va passar, perquè... A més a més, que els deixes dutxar encara... Què va passar? Què vas dir? Què vas dir? Perquè ja estava tot acabat, no? Va ser després de les dutxes que vas tenir aquest petit problema. No, i abans d'acabar el partit, que faltaven dos o tres minuts, avui que ja venien allà un nano, que si tenia 18 o 19 anys, i anava allà també, si anava amb els seus pares o no que sigui. Però aficionats? Sí. Aficionats del Calonja. No, l'altre és una altra història. Si vas tenir un problema amb un aficionat del Calonja i després amb els jugadors i... Va haver-hi un d'aquells, ja t'ho surten els jugadors a la caseta, aquella porta que corre i allò, estaven allà. I amb un jugador del Torrero, no diré el número perquè no ve el cas, em diuen, aquest és un fill de la gran... Dic, escolta, noi, estàs a Torrero, no estàs pas a Calonja. Bueno, com se va posar? I menys mal que per allà hi havia dos o tres de Torrero, tres o quatre, i van dir, allò, Però si no sé. Ué, tu creus que han de venir aquí a dir-hi que ell és un fill de la gran, Però què els hi passava? Que estaven emprenyats. I perquè encara anaven perdent. Clar, és que podien haver perdut, tal com van al partit. I aquests mateixos, com el Colonge van patar, van ser, àrbit, pita el final. Però és que l'altra història va ser que ja estàvem allà, que ja la gent ja marxava, els jugadors ja marxaven dutxats, el que sigui. I aquell era el delegat del Colonge, petit, era petit, d'allò. I passa per allà, Déu, passa per l'ombra. I se m'encara davant meu i em diu, a mi no m'insultis. Dic, jo t'he insultat, passa per l'ombra. Això és un insult? No, però a què et referies? Conyo, a vegades dius, Déu, passa per l'ombra. Sí. Jo sé que era de nit. Però bueno, no és cap insult això, no? No. I es fotia davant meu i llavors venia un jugador ja dutxat al Colonge, que així, alt com un Sant Pau. Què passa? Que diu, aquest que m'ha insultat. Ja d'allò. No és mal que van sortir tres o quatre jugadors del Torrero. Diu, què passa? Que llavors, pum, llavors va marxar. Van marxar, no? Claro. Però passa per l'ombra, això és un insult? No. Aquests venien molt convençuts que guanyarien el partit abans de jugar. No, que guanyarien, clar. Però aquestes coses, vull dir, passa per l'ombra, a veure, què és això? Això és un insult, això no és cap insult. Hi havia molta gent de Calonja, És increïble. Però, bueno, són coses que passen. La gent de fora que hi havia. Coses que passen, i ja està. Gent, no... També hi havia gent al camp de futbol que no havia sentit mai, que diessin una cosa a l'àrbit i aquell dia li van dir-li. Home, és que va ser un partit complicat, M'entens? Gent sensata, Gent que mai han dit una cosa més aquí que allà. I aquell dia li van dir quatre coses a l'àrbit. Ja t'ho dic, hi ha gent sensata que tenen més enteniment que jo, bueno, jo també tinc enteniment, però és aquells, bueno, Però ells encara en tenen més que jo, gent que d'allò. I també amb el Gavi li van dir-li també quatre coses. Es va veure claríssim que no va voler expulsar, perquè jo el vaig veure, jo la primera part vaig estar a la tribuna, però la segona vaig estar a la banda aquesta, on te va passar a dos metres els tenia. I vaig veure perfectament, i l'àrbit també estava allà, l'àrbit ho va veure, no va voler fer fora. Perquè més inclús el Linesme poder va pensar que l'àrbit no ho havia vist. I el va avisar. I jo no sé el que li va dir. És que l'àrbit va aixecar... El que li va dir és que va treure una targeta groga a cada un. No entenc res. És que l'àrbit va haver un moment que va aixecar la bandera així. Jo li dic, àrbit, mira el Linier. I no ni se'l va ni mirar. I segur que el Linier li va dir que hi havia hagut una agressió, però ell... No va fer ni cas, no? I també hi havia un altre penal que no va pitar. Tu anava a dir, també es van menjar un penal, no? Perquè a través de les càmeres també hem pogut veure que realment són mans dins de l'àrea. Per això, contra això no podem lluitar. No, és que no tenim sort. Contra això no es pot lluitar. Però jo dic, jo cada setmana, encara que no la mirin, una carta a la federació amb el vídeo, cada setmana. Si no s'ho mira, que no s'ho miri. Però què els hi passa a aquests que cada setmana ens envien que vegin el que hi ha? I quins àrbits tenen? Que és una vergonya els àrbits que té la federació de Girona d'àrbit. I el que arriben a cobrar. Perquè...
Et pots equivocar, però el que no pot ser un àrbitre que no tingui personalitat. I aquest d'aquesta setmana, almenys, personalitat zero. És una llàstima, una pena, que no els hi fallin un test a aquesta gent de la personalitat d'un àrbitre. Un àrbitre és el mínim. Si un jutge no té personalitat, apaga, vámonos, no? Pues en Guillem Ferrer també va comentar que és complicat també xiular si no has sigut jugador. Esteu d'acord, també? 100%. 100%. Jo crec que és un gran avantatge i per mi aquest àrbitre no havia jugat ni a la petanca. Però és un gran avantatge haver jugat a futbol perquè veus coses que a tu t'han passat i dius, aquest tio, no, això... Saps el que fa comèdia i saps el que no fa comèdia. És que no ha jugat. Sobretot moments de tensió, no? Tu saps que dins del terreny de joc hi ha molts moments de tensió i els has de saber controlar. Has de pensar una cosa. N'hi ha molts que se dediquen a l'arbitratge que no han jugat mai a futbol, però saben que hi ha uns clés a guanyar. M'entens? Tu saps el que cobra un àrbitre quan comença el dissabte tot el dia i el diumenge tot el dia? Al cap del mes, el que arriba a cobrar? Tu ho saps? Més o menys. Una estimació? Mira, jo només te diré el que cobra, només que el que cobra un arbitratge del primer equip amb els liniers, no sé si cobren cap a 260 o 270 euros. Però tu mira, aquests que venen a pitar, avui ara piten una hora a mi, com eren aquí a Tordera, a lo millor hi ha àrbitres que piten dos partits. Però pensa que com marxen d'allà, no em dutxo pas perquè me'n vaig a cap aquí, me'n vaig cap allà. La tarda igual, el diumenge al matí igual. Tu mira, cap del mes, si hi ha quatre setmanes, potser se'n van a 1.000 i escaig d'euros, eh? Àrbits de juvenil o així, eh? O de tercera catalana, o quarta catalana. Sí, sí, ja categories com la del Tordera o... Ja no et parlo de segona catalana. De superiors, catalana, sí. Perquè també n'hi ha àrbits, eh? Perquè mira, me'n recordo que el dia que vam anar el sàbat al Tordera, l'àrbit aquell, com nosaltres vam arribar allà, acabava de pitar, no sé si era un juvenil. O sigui, que a més de pitar segona catalana, també piten juvenils i et piten allò. Vull dir que, i com piten un juvenil, compte que 70-80 euros deuen saltar. Sí, sí. Dic jo. Vull dir, tu fes números. I per què? Perquè hi ha molta gent que no han jugat a futbol per dir, hòstia, això de l'arbitratge d'on? M'entens? Bueno, i que els hi falten àrbitres, també. I que falten àrbitres, perquè falten no tothom àrbitres, vol fer-ho. Llavors, doncs, vinga, fes 50 partits al cap de setmana, doncs vinga, no passa res. Jo a la fàbrica, on he estat molts anys, va entrar a treballar un àrbit d'Hostalric. I va estar 15 dies. I em diu saps què? Plego. Plegues? Si portes 15 dies, ja plegues? Diu, jo, si volant tres partits al cap de setmana i un fent de l'Inesma, conyo més que aquí tot el mes. I va plegar, va estar 15 dies, i és Hostalric. Llavors faig una altra cosa. És que no és pitar això. Com en aquests tornejos, per exemple, com en aquí a Torera, al Barceló, o per Setmana Santa venen tots els guies, tot això, tots agafen àrbits de la federació. M'entens? I si es foten aquí a Tordera, per exemple, el dia d'en Barceló, o quan venen per Setmana Santa, tot això, i piten tu, el dissabte estan allà i piten 4 o 5 partits. 50-50, eh? Ja dic. I l'endemà, no, millor els canvien. Però aquests aniran amb un altre torneig. Firti-firti, eh? Aquest xiulant dissabte al matí, xiulant dissabte a la tarda, xiulant diumenge al matí, fent de línies a la tarda, guanyava més que un mes amb una falta. Qui s'aixeca a les 6 del matí per anar a treballar? Ara. Sàpiga que a mi jo camp podràs fer el que vulguis. Ara. Una vergonya. Al final és una vergonya i esperem que aquest diumenge, que juga a les 4 de la tarda a Empúria Brava, doncs puguem sumar aquesta victòria. Vosaltres esteu confiats? És que si jo sigués àrbit i pités en aquestes categories, dic, jo no puc beneficiar ningú. Total, són gent que dilluns ha d'anar a treballar tothom. Aquí no són professionals, tothom ha d'anar a treballar. Jo procuraria fer-ho el millor possible. Dic, aquí cap d'aquests es guanya la vida amb això. Per tant, intentaré fer-ho el millor possible. No que ja surti amb la mentalitat d'escombrar cap a un costat. Jo com era jove, abans, si la Guàrdia Civil anava al camp o anava a la policia, no començava el partit. I ara fan el que els passa pels pebrots, ni policia ni d'allò, i no en toquis cap. No. Mira, jo sento enveja d'aquesta setmana que vaig escoltar en Fran, el de hockey, que van perdre i tot allà... L'altre dia? A Vendrell, sí. L'altre dia vam anar al Vendrell, sí. Va perdre i va felicitar els àrbits.
Quina enveja vaig sentir jo de que el Tordera diu, bueno, han perdut, però felicitem a l'àrbitre. És impossible. En canvi, ell ho va fer. I això és molt important. No sempre es pot dir, eh? En hoquei també, bueno, això. Estem parlant d'aquest partit. Sí, sí. Aquest partit va dir que... Pocs partits acabes, hagis guanyat, hagis perdut, no, i dius, ostres, que... l'actuació de l'àrbitre ha estat bé. Jo suposo que es referia per la pressió que hi havia i tot, els àrbits van estar bé. Sí, sí, sí. Al final, si no hi ha accions més enllà, jo què sé, doncs això, cops a la cara, cops que se't passin... Doncs, al i saps final, quin és el problema? Bons arbitratges. Saps quin és el problema? Tot aquest món de l'arbitratge i tot això, que tot això és una comèdia i és una, bueno, una pocilga, és que si tu dius a algú l'àrbitre o que sigui, l'acte, 300 euros de multa al club. I amb ells no, eh? Amb ells res. Ah, ben res. Hi hauria d'haver un acte. Ben res. El que hauria de fer la federació, tinguer X persones, i tu, aquest àrbitre, la gent se'ns queixi, o sigui, que li facin un seguiment. Mira, si estigués aquí en Joan, ens ho diria, que amb el bàsquet sí que ho fan. Vale. Perquè tenen els informes. I el futbol també, però de tant en tant. Ve un... Pues que ho facin amb el futbol. Hauria de ser amb tots els partits. No, pues no, tot no. Que li facin un seguiment. I més ara que tenim doncs, la sort de poder veure els partits, de que els tenim gravats, o sigui que algun partit de tant en tant porten un ojeador d'aquests dels àrbits per puntuar, molt de tant en tant. Us en recordeu la temporada passada que van venir aquí al Municipal d'Esports uns quants de la federació? Sí. Va canviar alguna cosa? Res. Doncs ja està. Doncs ja està. És que no serveixen de res que et portin persones a valorar l'actuació dels àrbitres, ara, si això, no fan res. Podria ser això que tu deies. No tenim àrbits, no els podem castigar. No, clar. Perquè els de primera divisió diuen aquest un mes a la nevera, però aquest si el pots a la nevera ja... no tens àrbits. Ara ja no n'hi foten cap a la nevera d'àrbits de primera divisió. Ara no, ja perquè... Ja n'hi foten cap. No, és perquè cert, això. Perquè diuen que gasten massa corrent. Refereixi més tingui a la nevera d'allò. La nevera parada. Ara saps que els hi fan... En vez d'arbitrar, els foten allà al bar, que encara és pitjor. En vez de fotre'ls al camp de futbol, els foten allà al bar, sí. Que encara és pitjor. I pràcticament cobren el mateix. I el fio cap mana més el que està al bar que el que està mig al camp de futbol. Sí. Moltes vegades sí. I si no li preguntes d'aquests del Madrid, que això ja saben com moltes funciona. Moltes vegades sí. Saben de què parles, eh? Fem resultat final. No sé si vosaltres ja el teniu... Ho deixem, aquesta setmana? No, aquesta setmana hem d'acertar. Sí? 1-3, guanyarà el Tordera. 1-3. Plàcides, 0-2. Vols tornar al 4 o no? 0-2. No, ja fa 0-2. 4 ja fa dies que d'allò. No saps l'il·lusió que em faria, tu, eh? Sí, no perquè era el teu resultat des de principi no de temporada, canalla, eh? Perquè els vull agafar un rato tots i fer festa amb ells. Perquè ja que no es motiva, ho faré jo. No vindrà pas d'això. Home, ja els motives dient que si guanyen els hi pagaràs un sopar. És que l'altre dia... Tenen aquest al·licient. Ho tenia tan coll avall i aquell àrbit em va quedar el negoci en l'aire. Et va saber greu, eh? T'ho veig, eh? Que molt. Estàs... Em va saber molt de greu. Vam sortir molt decebuts tots. Molt de greu. No per als jugadors ni pel joc, sinó per als àrbitres al final, sí, no? Sí. Que taquen un partit així. Un altre que és dit, hòstia, m'estalvio de pagar. No. En plaça és com dir una cosa, allò, ara 8 dies més, com el diumenge que ve guanyin, tindrem una festa. I si se salven... Si se salven, jo m'haig de pintar els cabells. Ja em diràs de quin color. La Junta ho dirà. La junta jo ho escolliré. Va, doncs esperem, eh? El que més desitgem és que aquest diumenge doncs, tornin amb els 3 punts, per això, per ells, perquè s'ho mereixen, i també doncs, perquè en Plàcides pugui pagar aquest sopar i celebrin al final, no? Que celebreu i que ja hi hagi... Ja que no es motiva ningú, clar. Es motiva jo. Hi ha dates que els podríem motivar i no es mouen. Jo conto que necessiten uns 30 punts més. I ben... Si és nena... Confiança, Tomàs, confiança, sents que encara queda. Encara els que queda. Els haurien de motivar no es motiven, doncs ho tinc que fer-ho jo. Molt bé, va. Dintre de les meves possibilitats. Sí. Vale? El que diuen Plàcides va a missa. Punto. I que ningú toqui, eh? El Municipal d'Esports ni en ningú camp, eh? I si no, ens crides a nosaltres. Si no, ja veuràs. Que llavors serem aquells i nosaltres per picar. Si no, ja veuràs que aquí sortiran escaldats. No es pot anar així un camp de futbol e insultant els de casa, els forasters. No, no. La veritat no és que és tenir poca vista. Poca no es pot vista. Anar, no es pot anar així.
Va, tanquem aquest capítol. Abans de que se'ns acabi el temps, també vull comentar el partit del diumenge. El Club Petit Tordera juga aquí a casa, diumenge, un quart d'una. Ah, un jo, quart d'una. Jo ho sento, però jo aniré a veure el CEP. Aniràs a Fontejau? No, jo aquí, no? No, juguen a Fontejau. A Fontejau juguen? Jo pensava sí. que jugaven aquí. No. Ho he mirat al mòbil i penso que posava Països Catalans. No, eh? Juguen a Girona. Segur? A les 12 diumenge. Segur? Sí. Jo no sé. Sí, sí. Jo ho he mirat abans, com jo, no ho hagin canviat en les últimes hores, no, però... No, però jo no sé com ho he mirat. Per mi m'havia donat la sensació que jugaven aquí contra aquelles de Pamplona. No, contra el Baracaldo. Ah, sí, Baracaldo. A veure si has mirat una altra jornada. Com que té dos mòbils... Juguen contra el Baracaldo, que són les primeres de la Lliga, sí. que no han perdut cap partit, de 18 jornades encara segueixen invictes. Jo pensava anar-los a veure aquí, però jo pensava que jugaven aquí. No, a Fontejau, deixa'm mirar a veure que no hagin canviat no, no, a les últimes hores. No, ja fas bé de dir-ho, que jo vaig sentir-ho per la ràdio, com vas entrevistar amb allò, Mármol i Moseguet. A hores d'ara està a Fontejau. Dos partits seguits a fora, així, han jugat. Perquè l'últim de casa també va ser allà, amb el Palau aquell, no? Bueno, si et fixes, són tres a fora, perquè vam jugar al Palau Sacosta, vam jugar... No, però dic aquests dos seguits. Sí. Però el Palau Sacosta representava que jugaves a casa, no? Sí, compta com casa. Bueno, en teoria, sí, igual que Fontejau. Representava que jugaves al Pobre de Tordera. Sí, però igual que Fontejau. O sigui, al final són dues jornades que has de jugar aquí a Tordera que Però representa que jugues a casa. Que jugues a fora. I l'altre grup, el Gec i el Mataró, estan una darrere de l'altra. Estan junts, allà estan mig. Allà. Sí. Doncs sí, juguen a Fontejau. No sé si sí, aniràs, no, si vindràs al parroquial. Aniré al parroquial. Vindràs al parroquial. És que pensava que si coincida, jo vaig al pavelló a veure les... No, a Fontejau, toca a Fontejau i d'aquí 15 dies... Anirem a veure el Sant Cugat. Quan s'acabi el hockey, vas a casa, dines, a les 4 ja comença el Tordera de futbol. Sí, és que al final tenim jornada moguda, i intensa. I s'ha tratat de pensar anar a veure el Molin aquell... El Twirlin. El Twirlin. El Molin aquell, no sé què. El Molino? El Twirlin. Has de centrar aquí a Turlin, també? Vull veure... Com tiren allò? No, sí, m'ha agradat molt escoltar la presidenta i dic, vaig d'anar a mirar jo aviam això. Jo quan estava allà al pavelló ja venint a entrenar aquestes noies. Sí. Molt bé, aquest any fan 10 anys, ja també ho recordem, i també faran alguna festa grossa, però ja anirem parlant d'això. Ja m'han dit, pensàvem fer un sopar o un dinar. Sí, un festival i tot. Sí. Aniràs al parroquial. Aniré al parroquial. Molt ben fet, perquè també l'equip ha fet aquesta crida que necessita l'afició. Si coincidia que he anat al CEP. Sí, ja, però no, vaja, al final, si no vols sortir de Tordera, doncs tens aquest partit també... No, perquè amb el mercat hi ha molt de jaleu per sortir. Què dius? I tu, els àrbits, que no els hi cobrin, eh? El diumenge quan aparquin allà... Ui, quin merder hi ha amb els àrbits. Que no els hi cobrin. Deixem els àrbitres, perquè si no, no sortirem del bucle dels àrbitres. L'altre dia em van venir uns de fora. Mare de Déu, que em van muntar. Perquè havien de pagar. Com un tal responsable del camp. Com si jo... Com si fossis tu, no? M'acullés a l'aparcament. Clar, si venen allà, van al camp de futbol, es foten 2 euros. Un tal responsable del camp. Un tal responsable. Doncs ja veuràs diumenge amb els del Sant Cugat, amb els àrbitres i tots. Perquè els de hockey també venen aparcant allà, eh? Clar, doncs tindràs... Un tal escaparqui. Tindràs moguda. Ara, resulta que fan més cèntims entre el futbol. O sigui, que van a veure futbol o hockey i tot això... que no pas els que van al mercat. No, però els que hi ha allà haurien de veure l'àrbit, porta la camiseta aquella que porta diferent. Que paguin, home. Si és així, no? Home, jo crec que un àrbit venen a fer una feina, no venen al mercat. No, però si ja diuen Plàcides que cobren el que cobren, doncs mira, ja per 2 euros no els vindrà aquí. I no pots aconseguir una P? No pots aconseguir una P? La imprimeixes, no? I la col·loques allà. L'altre dia el Club Petit Tordera el vau veure, el partit? Sí. Vau veure contra el Vendrell, també? Jo vaig anar a la tele, sí. El que no vaig poder veure, perquè era l'aniversari de la meva dona, i ja vaig tenir plàcides, vaig anar per ahir, i tal, no vaig poder veure, però el hockey sí que el vaig veure. Es van desaprofitar aquestes dues accions, també, de bola aturada, que si s'haguessin marcat... En Pablo, jo pensava que en aquells penals, aquelles faltes directes, dic, aquest les fot a dins, i mira, no va tindre estar gaire fill. No, ell va tirar la falta directa. Era un partit per veure tret alguna cosa, eh? Bueno, de totes maneres... tant que s'havia parlat aquí que l'afició o el que sigui, jo vaig veure el pavelló que estava bastant buit. Davant sí, eh? Va ser molt diferent. Davant de la càmera sí. Va ser molt diferent respecte a fa 2 anys. Ho volia comentar, on estava la càmera vostra... Anem a dir... Hi havia molts... Anem a dir... El que és, per exemple, per dir alguna cosa, el lateral,
portava 8. Sí, sí, sí. Ara, si ja no estava vosaltres, que era per exemple a la tribuna, ella estaria ple, no? Ningú. Vaig pensar, hòstia... On estàvem nosaltres, estava... hi havia, just a la cantonada, a l'esquerra, sí que hi havia un grupet d'aficionats que estaven amb el bombo ja, i tot però, això. Hòstia, no... Però ja et dic, o sigui, vam sortir de la pista i en Joan i jo vam comentar, hòstia, que res a veure respecte a fa dos anys, perquè això... estava mig buit... Sí, és que enfront va ser molt diferent. Enfront d'on estava la càmera es veia molt seguint. Res, tot, no? A davant, sí, sí, pràcticament sí. A davant... Es veia tot buit. Però és això que vau parlar vosaltres. Que és un equip que estava fet per pujar i com que veuen que ja no tenen possibilitat, la gent se desanima. I no van jugar bé, eh? Al final, o sigui, el Vendrell no va jugar bé. Era un partit que es podia haver guanyat perfectament. I segons va dir l'entrenador d'ells, portàvem tres partits perduts, seguits. Portàvem ja dos o tres partits seguits. Qui, el Vendrell? El del Vendrell. El Vendrell, sí. Venia... Que els feia molta falta guanyar aquest, no? Venia com el Tordera, més o menys amb aquesta ratxa negativa de resultats i, mira, es van trobar amb aquest partit, amb aquesta victòria, que els va caure de... Contén les expectatives... Tan altes i no es compleixen, passa això. Però jo no sé el que passa. Tothom trenca les ratxes a favor contra el Tordera. Tant amb el hockey, com el futbol, com el bàsquet... No, però el que va dir tu, bueno, Joan Martín, que era un equip que havien fet un equip per pujar, si veus que no tens possibilitats, la gent... Se refreden. Les expectatives eren tan altes, com veus que ja no tens... La gent se... Clar, és que nosaltres estem parlant d'aquest ambient, quan ens vam trobar allà, fa dos anys, que just acabaven de baixar de l'Hockey Lliga. O sigui que l'afició encara estava motivada. Han passat això, doncs, dues temporades i totalment diferent. I aquest any tampoc. Clar, sí, la gent se veu que passa una temporada, en passen dues i passen tres i veu que l'equip està per allà. La gent se refreda. La gent diu que hagi d'anar a fotre i on allà, si comenci que no d'allò. Clar, normal. Els que no ens podem refredar som nosaltres. Hem de guanyar aquest diumenge sí o sí, és un partit vital contra el Sant Cugat, que el primer partit el vam guanyar. L'afició d'anar al parroquí a l'ajudar perquè és un partit molt, molt important. És que si no, ens complicarem la vida. Jo ja dic, jo estava confós, però jo pensava que les noies jugaven aquí i dic, aniré a veure les noies. Pensa que els de baix guanyen partits, eh? Per això t'ho dic, que al final diumenge s'ha de guanyar sí o sí. Aquells que som socis de Ljubljana, cuidado, eh? Van guanyar l'altre dia. Ah. Sí. No, anem cap amunt i ens salvarem, eh? Vull dir, van guanyar l'altre dia, per això us aquests, dic, que s'apreta la cosa, s'apreta. Junt, aquests cada partit que passen, cada dia saben més patinar, o no? Sí, saben. Cada dia aprenem més de patinar, o sigui que vindrà el moment... I el teu punt de vista cada dia saben menys jugar al futbol. Tu sí, sí. A la inversa, perquè eh? Perquè nosaltres a Galícia, entre el Ponte Pedra i el Ljubljana... Cor dividit, eh? Els teniu jo, aquí... Avui no, però l'altra setmana, jo ja fa un parell de temporades, quan acaba la primera volta de tots els esports, faig una llista. Els que estan fent la primera part de la temporada positiva i els que estan fent negativa. I després miro al final de la Lliga, aviam si algun dels que vaig posar a la part positiva està a la negativa i algun dels que està a la negativa està a la positiva. Tu penses que... Ja portaré la llista la setmana que ve. Sí, ho estàs fent? Sí. Doncs mira, ens ho ensenyes. Ja fa dos anys que ho vaig fer. L'any passat l'únic que em va canviar va ser el Tordera de futbol, que la primera volta el tria positiu i a la segona el vaig haver de posar en el negatiu. Negatiu. I en aquesta negatiu, així ara per sobre me'n recordo, que està a la part negativa està l'escola Ljubljana i el Pontevedra. Pues ja ho veurem a la segona volta. Tu penses que jo soc del Barça, però el meu segon equip és el Pontevedra. Sí, ja ens ho has dit sempre. El nostre. I on tens? El Tordera on el tens? Eh? El Tordera en el rànquing? No, primer, no, home. Si has dit el primer el Barça. T'estic parlant de... Bueno, el Barça és el Barça. Però llavors, bueno, el Tordera per encara perquè estic al camp de futbol. Però jo soc del Pontevedra, després del Barça. El Pontevedra. Doncs, res. Tu vindràs al parroquial o no diumenge? Tens futbol. Tens partits claro. Per allà? I què, quan acabis no pots passar? Ni encara que sigui però una estoneta. Com jo marxo al camp de futbol, el Coque ja estarà. A quina hora marxes? Compte com has marxat a les dues o a quarts de tres. Doncs encara estarem allà. Sí, home. Comença un quart d'una. Tu, això del parquet que diuen del pavelló no és tan car. L'has mirat? L'has buscat? No, vaig passar una botiga i vaig... Parquet, ha fet pressupostos, ja. Vaig veure parquet... Ha fet números per anar a canviar-lo nosaltres, com va dir. Vaig veure parquet des de 10 euros al metro. Home, però a 1.000 euros tenim però el això... Ja el tenim, eh? En ja dos està. Dies està ratllat i trencat, però parquet, ja està. Això que vas mirar tu és d'un quarto de bany, home. No, allà posava parquet, a 10 euros al metro. Però hi posa parquet per jugar a bàsquet o no? És que és diferent.
Home, imagino que hi haurà algun... una diferència. Que havia de ser de plàstic. Ja li preguntarem a en Joan Martí, que ell sap que ha estat a bàsquet. Tenim una llista per preguntar en Joan la setmana que ve, que es cagarà. Era de plàstic. No, per què des de 10 euros el metro? Dic, hòstia, amb 1.000 euros fem tot el pavelló aquest? No, tots els pavellons. Encara hi sobraran. Doncs mira, li diem a la Susana, que la Susana també es mira les tertúlies, la del bàsquet. La Rúbia. Sí, ara no em sortia com li deies. Això, doncs que si has vist aquesta botiga, li pots passar la ubicació o el nom. Això és de plàstic, home. Segur. Que fotran botar la pilota i que tots barallar. Però és per aquest o no és per aquest? Ah, jo què sé. I doncs? És tu que dius que d'allò. Tu, vés a buscar pressupostos. Que comencin a buscar pressupostos. Això és el que han de fer, que comencin a fer números, perquè la cosa... Està a 4 victòries d'estar per baixar, no? I falten 8 jornades. Estem a 4 del que tanca el descens. Bueno, el que passa és que el bàsquet a baraix, amb aquest el tenim perdut. Amb l'Andratx, sí. En canvi, els altres, les basques aquelles, ara m'acordo com es diu... Ibaizabal aquest, amb aquest sí que el tenim guanyat. Ell, si vol col·laborar amb les obres del pavelló, puges a dalt al lat i comences a treure les goteres. Jo vaig dir que m'ajudaries, no? Jo et voto a l'escala. Això ja pots començar a fer-ho, Això ja pots començar a fer-ho. Home, i tant. Però tu m'has d'ajudar, eh? El que passa és que no podem tirar aigua, perquè si tirem aigua no podem tirar aigua. Hòstia, no n'hi ha. Per mirar on tirar els goters. No, perquè no plou. Bueno, demà... Demà, doncs mira, ja podeu anar. Saps què? Demà plou. Que s'ho facin. Vinga, ho deixem aquí perquè ens quedem sense temps. Sí, t'has quedat amb ganes de més? No. Podríem estar aquí hores, ja sabeu que podríem estar aquí hores. Això sí. Tenim ganes de sopar, no? Però jo tinc feina. Sí, tu ja sé que... Ara he anat a tancar el camp de futbol, quan mateix anar cap a casa. Sí, avui aquí tenim tele i de tot, tu. Podem estar aquí fins demà. Va, i acabarem també, posarem en Joan, que ja que no ha pogut venir, que ja estarà arribant. Pàcies, tira't una miqueta cap en Tomàs i així també podem acabar amb tots. Que ens escolti la tertúlia i que s'apunti totes les preguntes que li tenim per la setmana que ve, que nosaltres ja no ens recordarem. Té moltes, eh? Va, Joan, que el tenim aquí, vosaltres al costat, que tenim moltes preguntes. gràcies als dos. La setmana que ve ja tornem... tots al complet i aquest cap de setmana que puguem sumar les màximes victòries possibles tant d'un costat com d'un altre. Bàsquet, hoquei, futbol, tot. Esperem. Si guanyessin els tres ja seria l'arròs. Sí. Ajupa't una mica. No sé si ha passat alguna vegada això, aquest any. Tu guanyat els tres. Jo crec que... ara no ho sé. Ho hauríem de tirar de maroteca. Fa tants mesos que el futbol no guanya que no sabem. Ja, hauríem d'anar millor a buscar els del futbol al principi per veure si han coincidit. Bueno, és el que hi ha ara en aquests moments. Va, a guanyar. Bon cap de setmana i fins la setmana que ve. Igualment per tu. Adéu.